La desigualtat a Elx es fa palesa només donant un cop d'ull pels seus barris. Mentre a barris com la Punyalà, els Palmerars o Carrús, centenars de famílies es troben en situació d'exclusió social, ofegades per la hipoteca, les joves intenten sobreviure amb sous precaris, els universitaris es troben amb molts problemes per poder pagar les seues matrícules. Les persones immigrades són encara més explotades i se'ls posa més i més traves per tal d'accedir als serveis bàsics, com la sanitat o l'educació dels seus fills. D'altres barris, com la Portalada, la zona nova d'Altavix o els xalets de la carretera de Santa Pola, esdevenen autèntics palaus, urbanitzacions de luxe on els rics fan les seues vides amb la comoditat de saber-se allunyats de la pobresa dels barris marginals. El capitalisme ha decidit que la mà d'obra de les treballadores d'Elx ja no és suficientment rentable per a la indústria del calcer. Per tal de reduir costos i treure encara més beneficis, els amos de les empreses han decidit emportar-se les seues fàbriques a altres països. Amb aquests tancaments i deslocalitzacions d'empreses s'han destruït molts llocs de treball estable a la nostra ciutat. Després de moltes dècades traient un alt benefici del nostre treball, ara han decidit plegar. I pleguen deixant moltes treballadores a l'atur, sense dret a indemnitzacions, sense haver cotitzat i per tant sense dret a pensió de jubilació. Entretant, els representants sindicals semblen més preocupats per salvaguardar els seus privilegis. Els pactes dels sindicats grocs amb la patronal suposen una claudicació i hipotequen el futur i els drets dels treballadors d'Elx. Les dones d'Elx continuem sent discriminades al nostre entorn laboral. Continuem cobrant menys per fer la mateixa feina. Continuem dedicant-nos a certs sectors que recauen únicament sobre la mà d'obra femenina. A més, la crisi del calcer està afectant a moltes dones, que feien o fan un treball molt estès a Elx, el treball a domicili, a l'aparat. A la nostra vida familiar continuem sent menyspreades i socialment continuem sent tractades com a objectes sexuals. Se'ns continua imposant un cànon de bellesa inassumible, reforçat amb ferotges campanyes publicitàries, que ens ensenyen a odiar el nostre propi cos. El desenvolupament de les xiquetes i xiquets continua estant condicionat pels rols sexuals imposats a les escoles i al si familiar, sembrant així el futur per a una societat masclista. La violència contra les dones continua sent el pa nostre de cada dia. Res han aconseguit les campanyes i les lleis reformistes de la socialdemocràcia espanyola. Mentre l'Estat intenta posar pedaços al patriarcat, l'aniquilació de les dones no s'atura. Els joves d'Elx encara no tenim dret a estimar com volem ni a qui volem. L'homofòbia i la transfòbia continuen ben arrelades a la societat, com un tentacle més d'aquest sistema patriarcal omnipresent. Des de tots els fronts ens arriba l'ofensiva espanyolista. Els mitjans de comunicació d'Elx són una de les eines de manipulació i alienació més importants de la ciutat. La Verdad, El Información i Radiotelevisión de Elche, entre d'altres, s'uneixen als mitjans estatals en la seva croada contra la formació política i cultural del jovent. Però també, des de l'Ajuntament s'insisteix en polítiques lingüístiques que releguen la nostra llengua i cultura a un pla purament folclòric, amb senyalitzacions, papers oficials i atenció al ciutadà únicament en castellà. L'oferta cultural és pobra, espanyolista i comercial. Les nostres festes populars s'han venut a les empreses i han esdevingut barraques de los 40 principales i la cadena 100.
El sistema educatiu conforma l'altra cara de la mateixa moneda, amb mestres que no estan capacitats per donar classes en català, en el millor dels casos, i mestres feixistes que des de ben menudetes ens ensenyen que la llengua culta és el castellà i que el valencià només és una llengua de camperols analfabets. Els temaris a escoles i instituts són elaborats per tal d'amagar i negar sistemàticament la nostra història. Els polítics i empresaris saben que amb un jovent alienat, sense estima per la seva terra, apolititzat, sense lligams culturals i sense consciència de classe, no hi haurà resposta davant les seues agressions. Saben, per tant, que esborrant la nostra història, la nostra llengua i la nostra cultura, tindran via lliure per fer i desfer a la seva voluntat i treure el màxim benefici. Per això, els enemics del jovent continuaran volcant els seus recursos en aquesta tasca alienadora. El problema de l'habitatge és una xacra per a les joves. Mentre només al nucli urbà d'Elx hi ha 13.500 vivendes buides, les joves continuem sense espais on desenvolupar el nostre projecte de vida. Mentre les constructores, immobiliàries i polítics còmplices van engreixant-se més i més dia rere dia, nosaltres patim la destrucció del territori. El camp d'Elx, les nostres platges i fins i tot els espais naturals protegits es troben en perill, amenaçats per la màfia del ciment. Les joves del Baix Vinalopó estem condemnades a destinar la major part del nostre salari a pagar el lloguer o a hipotecar-nos de per vida, permetent així que també els banquers treguen la seva part del pastís immobiliari. Les joves estem condemnades a treballs precaris, condemnades a desenvolupar la nostra vida laboral al sector serveis i al sector turístic, caracteritzats per la precarietat de les treballadores. Són treballs temporals, amb jornades interminables, amb horaris nocturns, en moltes ocasions dins de l'economia submergida i sempre amb uns salaris miserables. El nostre territori s'està convertint en un gran geriàtric, una ciutat de vacances per als turistes europeus. Un turisme irresponsable que malbarata els nostres recursos energètics, els nostres recursos naturals, que malgasta l'aigua, que genera quantitats ingents de residus i, com no, basat en l'especulació urbanística i en la conseqüent destrucció del territori. El nostre paper dins d'aquest escenari està ben definit. Les joves ens veiem abocades a ser les cambreres d'Europa. Som la mà d'obra barata i precària del sistema capitalista. Vamos a mejorar el entorno en que vivimos, respaldando, respetando a nuestros recursos naturales, impulsando un desarrollo urbanístico al servicio de los ciudadanos, al servicio del transporte público, al servicio de la vivienda protegida. Porque tener una vivienda, poder acceder a comprar una vivienda a un precio razonable i tener un empleo de calidad. Per tot això, el jovent d'Elx fa un any vam dir prou. Ha arribat l'hora d'organitzar la resistència.